Més ball, en aquest cas el de la 14a edició del Festival de Danses Folklòriques, que ha posat el punt final avui a Hora Baixa al Parc de Sarriera. L'acte ha començat amb la desfilada de totes les agrupacions participants i la ballada de l'Escola de Música i Danses de Mallorca. Enguany hi han assistit un miler de balladors de 30 grups procedents del 4 continents. A més, s'ha dut a terme el lliurament de premis i trofeus. Aquesta competició de caràcter internacional es valora, a més de la dansa, el vestuari i la caracterització, i també l'acompanyament musicovocal. I'm from Taiwan and we enter this festival is very Soc de Taiwan. Crec que aquest festival és emocionant i interessant. És un plaer venir a Mallorca. És realment un gran festival. Mallorca, yeah, it's really a great festival. Right, well, we are the Adlington Folk Nosaltres som els Adlington Folk Dancers. Adlington està al nord-oest d'Anglaterra. Pensem que és un gran festival. Aquesta és la nostra quarta o cinquena visita i està molt ben organitzat.